ha avisat Andy Alarcón en una falta que s'ha enverinat al minut 3 i minuts més tard ho ha fet Xavi Molina en una jugada similar a l'anterior. L'oportunitat més clara, però, ha arribat a la mitja hora de partit, quan Aitor Serrano no ha pogut definir bé un 1 contra 1 davant de Gerard Font, una acció que podria haver canviat completament la tònica del partit. Amb el 0-0 s'ha arribat al descans. Al segon temps, l'opció més perillosa ha estat per la Pobla, que amb aquest xut de Gerard Torrents ha estat a punt de situar els locals per davant en el marcador. Tot i que el Reus ha estat intens i incisiu, sobretot en els últims minuts, els de Marc Carrasco no han tingut cap opció més clara per emportar-se els 3 punts. Amb l'empat a 0, els roiginegres encadenen 3 partits consecutius sense perdre i 2 porteries a 0 consecutives fora de casa. Ara el Reus és 7è amb 32 punts, a un del Tona i del Prat, equips de play-off. Aquesta setmana, els ganxers rebran la visita de la Grama diumenge a les 5 de la tarda a l'estadi.